Avaluar una política pública es pot explicar d'una manera molt simple. És a dir, bàsicament el que fem és formular-nos preguntes i mirar de trobar la resposta a aquestes preguntes. Si amb la nostra política aconseguim els objectius que havíem intentat aconseguir, ens permet assegurar-nos de que la política està impactant sobre el sector de la ciutadania que havíem nosaltres formulat com a objectiu davant de la problemàtica que volíem resoldre. També ens permet saber si ho estem fent de la millor manera possible, és a dir, si ho estem fent amb els mínims recursos possibles, d'una manera eficient. L'avaluació és saber on estem i on volem anar i llavors veure quin és el millor camí per anar d'una banda a l'altra. On estem vol dir diagnosticar, però per diagnosticar hem d'avaluar l'estat en el qual ens trobem i després quan diem on volem anar, saber quins indicadors, quina manera mesurarem si hem arribat en aquest objectiu. La política pública és el que uneix el lloc des d'on estem fins on volem anar. Avaluar és valorar a partir del coneixement que podem generar des de diferents tècniques, eines que tinguem a l'abast i també a partir de la informació que tenim disponible sobre una determinada política, valorar el que seria la necessitat, la coherència, la consistència, la rellevància, la utilitat o el valor d'una determinada política pública. Per tant, l'avaluació ens dona aquesta sistemàtica, aquesta metodologia d'anàlisi que ens permet construir evidència, construir un pou de coneixement que després podrem utilitzar per fer les coses de la millor manera possible. Podem generar coneixement sobre les característiques de la problemàtica que es pretenia abordar. Podem generar coneixement sobre com s'ha procedit a formular aquell programa d'intervenció. Podem generar coneixement sobre els diferents processos que s'han seguit per dur-lo a terme, per posar-lo en pràctica, per implementar-lo. Intentar conèixer si un programa públic, diríem que amb la màxima amplitud possible, ja sigui el BAISING, sigui un programa d'inserció laboral o un programa de beques menjador, per entendre'ns, funciona correctament i és efectiu. Generem coneixement quan comencem a intentar establir relacions entre diferents elements que entenem que han jugat un paper dins de tot aquest procés. Avaluar diríem que és aplicar mètodes, ja siguin quantitatius o qualitatius, a un projecte, un programa o una política pública per determinar si es tracta d'una política que està ben dissenyada, si es tracta d'una política que és eficient o bé si té l'impacte que s'espera. Avaluar serveix per bàsicament conèixer l'impacte d'allò que fas, des de l'administració, des d'una empresa, des de qualsevol àmbit, i si els recursos que s'han utilitzat per fer-ho són els correctes o no. L'avaluació ens ajuda moltíssim a saber de quines opcions tinc davant, quina és la millor, quina és la pitjor i sobretot si hi hem arribat i no hi hem arribat i per què. Avaluar vol dir tenia 2 hores lliures abans d'agafar el tren per anar-me'n al poble i no sabia què havia de fer i m'he ficat al cine. I en el cine la pel·lícula no era res de l'altre dijous, la veritat, però quan he sortit he vist que havia diluviat, havia plogut moltíssim i no portava paraigües. Per tant, no és tan malament ficar-me al cine, perquè l'alternativa, que era passejar-me pel Passeig de Gràcia, hauria sigut molt pitjor sense paraigües. Per tant, això li dèiem amb avaluació el cost d'oportunitat. Mires les coses que fas en termes, el cost que ha tingut, alguna altra cosa que hagueres pogut fer i no has fet. L'avaluació és simplement aplicar un mètode científic per generar coneixement sobre programes i polítiques públiques. Per tant, els físics estudien la Terra, el medi ambient. L'avaluació té com a objecte d'estudi la política pública. L'important és que aquest judici de valor sobre què ha funcionat i què no ha funcionat de qualsevol intervenció pública estigui fet amb rigor, sigui sistemàtic i d'alguna manera aporti evidències que siguin útils en el sentit d'ajudar a prendre decisions. Per millorar el disseny i la implementació de tal manera que aquesta política pública serveixi per donar resposta i mitigar els problemes socials que una mica justifiquen la seva existència. L'avaluació també és molt important
des del punt de vista de la transparència. Cada vegada més les administracions estem obligats a donar a conèixer allò que fem i com utilitzem els recursos. Per tant, per un ciutadà l'ha de reconfortar que amb els seus diners es miri si el que s'està fent acompleix els objectius que tenia previstos.